Aquest àmbit en diem l'educació de les noies i recull aquesta idea de que entre les famílies burgeses ja de les primeres dècades de segle a les noies se les enviava a classes de dibuix, de pintura i de piano, i aquí hem recollit el treball d'11 artistes i aquí ha estat molt significatiu adonar-nos com les que van néixer a començaments de segle, algunes d'elles van anar a classes, van compartir classes de dibuix amb en Salvador Dalí i anaven a classes de Juan Núñez, d'aquí a Figueres, i aquí és molt significatiu adonar-se com algunes d'elles van començar a exposar, van començar a rebre bones ressenyes a premsa, van començar a tenir un ressò i un bon dia desapareixen, és el dia que es casen. I totes aquestes formen o configuren un subàmbit i després vàrem adonar-nos que les que van néixer i les que van anar a escola en els anys de la República, aquestes ja no van deixar mai de pintar. I és un segon subàmbit que mostra que algunes coses ja anaven canviant.